Quin luxe, oi? Despertar-se pel matí i veure aquest entorn. Benvinguts, família de Creant un Oasis, ja tenim un altre vídeo per aquí. El vídeo d'avui serà una miqueta diferent. No us portarem una tasca concreta de les que estem fent, sinó avui us volem mostrar una miqueta el nostre dia a dia. Com fem les tasques bàsiques de la casa, que s'han de fer cada dia, i com ens hem muntat per poder, per exemple, rentar la roba, com ens hem muntat per rentar els plats, i també us ensenyarem una miqueta com vivim. Així que benvinguts al nostre dia a dia. Passeu, passeu! Primer de tot, abans de començar, vull enviar una salutació i una abraçada molt forta per tots els que ens veieu. Ens seguiu i us comenteu cosetes, ja que gràcies a vosaltres esteu fent créixer el canal i a l'algoritme del YouTube això li agrada moltíssim. La llista de pobles i ciutats i països que ens heu dit des d'on ens veieu és llarga, així que anirem repartint les salutacions al llarg del vídeo i si em deixo algú, ho sento molt, ja us ho direm en un altre vídeo. Comencem. Una forta abraçada cap al Vendrell, cap a Vila-sana, cap al Cap de Creus i també cap al Vallès, cap a Sabadell i Castellar del Vallès. Ara ja sí, comencem. Ja vau veure en el vídeo anterior com omplíem els dipòsits, doncs aquest és el que fem servir per rentar els plats i els estris de cuina. I rentar els plats doncs no té cap misteri. S'ensabonen, s'esbandeixen i es deixen secar. Crec que no fa falta que us fem un vídeo amb més detall de tot el procés de rentar els plats, no? L'única diferència amb una cuina convencional és que aquí ho fem asseguts i a pleno sol. I algun cop, fins i tot, també ens ha tocat fer-ho de nit. I ara anem a veure com rentem roba. Us ensenyo el sistema que ens hem muntat. Doncs rentar roba com abans. La deixem en remull, rasquem el sabó a les taques i rasquem bé. L'esbandim i la pengem, com s'ha fet tota la vida. No té més misteri. Aquesta estructura que veieu és la cabana on hi tenim la zona de neteges, la zona de aseo, que li diem. Estem preparant un vídeo de tot el muntatge de la cabana, que el penjarem properament. Recorda que si vols ser dels primers en veure'l no t'oblidis de tenir la campaneta activada, així t'avisarà al YouTube. Aquesta és la dutxa, que s'escalfa amb el sol, tota de fusta, ben bona ella. Aprofito per enviar una forta abraçada cap a terres valencianes, a Vilajoiosa, a Gata de Gorgos, a Alacant, a Alfondeguilla, a Castelló i a València capital també, que sabem que ens veieu des d'allà. I aquest és el vàter sec, amb una petita pica per rentar les mans i la cara. I a falta de muntar la cuina, així ens hem muntat una miqueta. Aquesta estructura encara li falta ficar portes i finestres, però ja podem fer lo bàsic. Aquest estiu ens ha servit tot molt bé. Heu vist passar l'Adriana per aquí? Va veure que estava gravant i va dir jo també vull sortir als vídeos. Jo vaig dir, home, però rentant roba vols sortir? Em va dir sí. Doncs aquí el seu minut de glòria. I ara anem amb el tipi, una habitació provisional en la que hem passat l'estiu
i la veritat que ni tan mal. Hem muntat aquesta tenda de 4 metres, amb finestres, i fins i tot té un forat per ficar-hi una estufeta. I també ens hem muntat una hamaca per fer les migdiades a l'ombra, que amb tanta feina és important descansar bé també. Seguim amb més salutacions, ara les enviem cap a Madrid, cap a Galícia, cap a Huesca, cap a Lanzarote. A més, creuem el Charco també i saludem a tots els que ens veieu des de Llatinoamèrica, des d'Uruguai, des de Xile, des de Mèxico. Una abraçada ben forta a tots. Moltes, infinites gràcies a tots, ja que amb els vostres ànims a través dels comentaris ens donen molta força per seguir creant un oasis i també per muntar tots aquests vídeos i compartir-ho amb tots vosaltres. I els gossos també tenen el seu dia a dia. Aquí va trobar una banya de cabirol o d'algun animal i anava boja buscant el millor lloc per enterrar-lo. Bé, doncs espero que us hagi agradat el vídeo, us hagi semblat interessant com fem les coses del dia a dia. I tot i que el sistema és una mica rudimentari, sembla que haguem tornat 50 o 60 anys enrere, per tenir que rentar la roba a mà i els plats amb un barrenyo. Però bueno, la il·lusió que això és una cosa momentània, una cosa transitòria i que en un futur no gaire llunyà les coses vagin a millor. La il·lusió doncs, ens fa seguir endavant i que no pesi tant tot plegat. I si teniu alguna pregunta de com estem fent les coses, de com estem gestionant el tema de l'aigua, de com tenim pensat de fer les coses, deixeu-nos-ho en els comentaris, qualsevol pregunta, perquè estem pensant de fer un vídeo, un directe, responent totes les preguntes que ens envieu i així poder resoldre els vostres dubtes. I en el proper vídeo ens ha arribat l'ajuda definitiva. S'ha incorporat un nou membre a la família i que ens està ajudant moltíssim. Començarem ja amb els moviments de terres. Jo no m'ho perdria. I per acabar, em ve molt de gust deixar-vos un trosset d'un vídeo d'un joguet nou, al que m'estic aficionant, i que em dona moltes estones de relax i de connexió. Tot just estic començant, amb el Hampunk, i així sona. Com que encara no en sé gaire, us deixo un trosset petit, i si en voleu més, digueu-m'ho en els comentaris i ja farem alguna cosa. Ens veiem en el proper vídeo.